amb la casa de Bernarda Alba, de Federico García Lorca. Continuarem amb Excés, de Leila Wood, que és un dramaturg nord-americà, per si no el coneixeu, i acabarem amb Barcelona, de Pere Riera, que és un dramaturg català. Us explico una miqueta com va la presentació, ja sé que hi ha molta gent que ha vingut, com és la dinàmica, però la idea és que cada escena, quan acaba, els actors faran, diguem, la distribució de la segona escena i de escenografies, d'acord? És a dir, no s'aturaran per rebre aplaudiment, bueno, per el que creieu convenients, si voleu aplaudir no hi ha cap problema, però la dinàmica de la presentació és aquesta, és a dir, acaba una escena, es fa la modificació de l'escenografia, comença l'altra fins al final, d'acord? Aprofito la benentesa per que controleu els telèfons mòbils, per favor, i després si voleu fer alguna fotografia que sigui sense flash, d'acord? Bueno, moltes gràcies, repeteixo, per venir i us espero que us agradi. Gràcies. M'havia oblidat que t'excites molt. Ah, sí? Sí, Blanche.
Comprenc com et deu haver afectat i sento molt que hagi passat. Però no va ser una cosa tan seriosa com et penses. En primer lloc, quan els homes veuen i juguen al pòquer, pot passar qualsevol cosa. Ell no sabia el que estava fent. Estava tou com un xaiet quan vaig arribar. I molt, molt avergonyit d'ell mateix. I amb això? Amb això ja n'hi ha prou. No. No està bé que ningú munti una escena tan lamentable. Però, a vegades, ho fa. L'Stanley sempre trenca coses. La nit de noces, quan vam arribar aquí, em va agafar la sabata i ràpidament va rebentar totes les bombetes de la casa. Va fer què? Va rebentar totes les bombetes amb el taló de la meva sabata. I tu li vas deixar fer? No vas córrer? No vas cridar? Sentia com una mena d'excitació. Has esmorzat? Tu creus que tenia ganes d'esmorzar? Hi ha una mica de cafè a la cuina. Tu prens massa la lleugera, Estela. I com vols que m'hi prengui? Va portant la ràdio a arreglar. No va caure al carrer, de manera que només hauran de canviar unes vàlvules. I et quedes aquí, tan somrient. I què vols que faci? Que tinguis coratge i afrontis els fets. I quins són els fets, segons la teva opinió? Segons la meva opinió, estàs casada amb un boig. No! Sí, sí que ho estàs. La teva situació és molt pitjor que la meva. Jo estic disposada a fer alguna cosa. Seré valenta i em construiré una nova vida. Ah, sí? Però tu, ja t'has rendit i això no està bé. Encara ets jove. Te pots sortir. Mira quin desordre en aquesta habitació. Totes aquestes ampolles buides. Van liquidar-ne dues caixes ahir. Aquest matí m'ha promès que no faria més partides de pòquer. Però ja saps quan duren aquestes promeses. És la seva distracció, com la meva és el cinema i el bridge. La gent ha de saber aturar els costums dels altres, m'imagino. No t'entenc. No comprenc la teva indiferència. Això de justificar-ho tot, com si no hagués passat res d'extraordinari. Ho fas expressament, això de bellugar l'escombra davant meu? No. Dóna'm aquesta escombra. No consentiré que netegis aquella bruta. Aleshores, qui ho farà? Tu? Jo. Jo. Jo diria que no. Deixa'm pensar. Hem d'aconseguir diners com sigui. És l'única sortida. Te recordes a Shep Hunlick? Me'l vaig trobar l'hivern passat. Sabies que vaig anar a Miami durant les festes de Nadal? No. Doncs sí, vaig fer el viatge amb la idea que podria trobar algú amb un milió de dòlars. I el vas trobar? Sí, vaig trobar Shep Hunlick. El vaig trobar a Biscayne Boulevard, la vigília de Nadal. Pujava al cotxe, un Cadillac convertible llarguíssim. M'imagino que ha de ser un inconvenient per al tràfic. Has sentit a parlar dels pous de petroli? Sí, d'una manera vaga. Ella en té de pous. Per tot Texas l'estan fent milionari. Què dius ara? A mi no m'interessen els diners. Ho dic en els mateixos termes en què ho fas tu. Ell ho podria fer realment. Podria fer què, Blanche? Doncs posar-nos una botiga. Una botiga de què? De qualsevol cosa. No li costaria ni la meitat del que es gasta la seva dona a les curses de cavalls. És casat. Petita. Et penses que jo seria aquí si aquest home no fos casat? Com ho he de fer per parlar amb l'oficina de telègrafs? Telefonista. Amb la Western Union. En aquest telèfon has de marcar el número, amor. No crec que pugui marcar, estic massa... Només has de marcar la T. La T? Sí, la T de telefonista. Dóna'm un llapis. Un llapis de paper. Abans l'he d'escriure. El missatge, vull dir. A veure ara. Estimat Shep, la meva germana i jo en situació desesperada. Què dius? T'interessaria... Mai no s'aconsegueix res amb peticions massa directes.
No siguis ridícul. He de pensar alguna cosa. No te'n riguis, Estela. Vull que vegis el que tinc al moneder. Això és tot aquí. 65 miserables centaus. L'Stanley no acostuma a donar-me una quantitat fixa. Li agrada pagar les factures personalment. Però aquest matí, per suavitzar les coses, m'ha donat 10 dòlars. Es fan 5 blancs. Jo em quedo la resta. No, no, Estela. Com t'aixeca la moral quan tens diners a la bossa? No, gràcies. Me n'aniré a córrer carrers. No diguis ximpleries. Com ho has fet per quedar-te sense res? Els diners, senzillament, se'n van, sense adonar-te'n. Més tard em prendré un calmant. M'estimaria més que ho deixessis fora. Almenys de moment. Jo no puc viure amb ell. Tu pots, perquè és el teu marit. Però jo no puc després del que va passar ahir. Separats només per unes cortines. Blanche, el vas veure en un dels pitjors moments. Al contrari, el vaig veure en el millor moment. El que pot oferir un home com aquest és la força bruta. I d'això ahir em va fer una magnífica exhibició. Per viure amb un home com aquest t'has de ficar allí tan vell. I això és feina teva, no meva. Quan estiguis més calmada, veuràs les coses d'una altra manera. No t'has d'amoïnar per res mentre estiguis aquí. Dic, per les despeses. He de maquinar un pla per sortir d'aquí plegades. Tingues clar que jo d'aquí no em vull moure. Del que estic segura és que encara tens prou records de la casa de Belguer com perquè no puguis suportar ni aquell lloc ni aquests jugadors de pòquer. Tu estàs segura de moltes coses. Comprenc una mica el que et va passar. El vas conèixer vestit d'uniforme, tot un oficial. No aquí, sinó... No crec que canviï gens les coses al lloc on el vaig conèixer. I ara em diràs que és aquesta energia especial que hi ha quan dues persones s'enamoren. Si m'ho dius, no m'ho crec. A vegades passen coses entre un home i una dona en la foscor que fan que la resta no tingui importància. Parles del desig animal. Simplement del desig. Del nom d'aquest tramvia que recorre aquesta barriada. Has pujat mai en aquest tramvia? Em va portar fins aquí, on no se m'estima i no em no sento... No et sembla que aquesta actitud de superioritat està fora de lloc? No sóc ni em sento gens ni mica superior. Així és com ho veig jo. Amb un home com aquest s'hi pot sortir una vegada, dues, tres vegades, quan tens el diable ficat al cos. Però viure amb ell, tenir fills... Ja t'he dit que l'estimo. Aleshores tremolo per tu. No puc fer-hi res de les teves tremolors. Puc parlar clarament? Sí, fes-ho. Endavant. Tan clarament com vulguis. Actua com un bèstia. Té costums de bèstia. Hi ha alguna cosa de simiesca en ell. Han passat milers i milers d'anys. I aquí el tens. Stanley Kowalski, un supervivent de l'edat de pedra. Portant a casa carn crua que ha caçat a la selva. I tu? I tu aquí, esperant-lo. Potser et pagarà, o potser et grunyirà i et farà un petó. Això sí, és que els petons han estat descoberts. Perquè arriba la nit i ell i els altres simis es troben davant de la porta de la cova. Tots grunyint com ell, bavejant, rossegant i fent l'homenot. La seva nit de pòquer. Així li dius tu en aquesta reunió de simis, Déu meu. Pot ser que encara estiguem molt lluny de ser fets imatge de Déu, però Estela, germana meva, algun progrés hem fet des d'aleshores. Coses com l'art, la poesia, la música, coses que han donat llum nova al món. Perquè en aquesta marxa fosca cap aquí se fon, no, no et quedes resegada amb les bèsties. Ei! Ei, Estela! Stanley! Estela, jo... Oh, Estela, arribo la Blanche. Sí, ha tornat? Hola, Blanche. Ja veig que t'has hagut de posar sota el cotxe. Sí. Aquests molins mecànics de Can Fritz són... Eh!